Com cada any, els Premis Nit de l'Esport han reconegut la feina de les entitats, clubs i persones vinculats amb l'esport de Gràcia. A títol individual, Marc Larrumbé, waterpolista en la darrera temporada del Club Natació Catalunya, i Ione Muñoz, gimnasta del Club Esportiu La Salle, han estat els premiats com a millors esportistes masculí i femení de l'any 2013. Moltes hores d'entrenament i compaginar-ho amb els estudis ha sigut difícil, però entrenant hem aconseguit moltes coses. Hi havia molts, o sigui, participava bastanta gent i no m'esperava jo que guanyéssim. El premi a millor equip femení també ha estat pel Club Esportiu La Salle i en la categoria masculina se l'ha endut l'equip de més 75 del Club Tenis La Salut. El moment més emotiu ha estat quan Joan Cervera, del Club Excursionista de Gràcia, ha pujat a l'escenari per recollir el premi a la millor trajectòria esportiva individual. Sempre és emotiu rebre un premi que vol reconèixer una activitat desenvolupada a través de molts anys. Jo vaig començar a anar a la muntanya quan tenia 14 anys. És una cita bonica perquè reconeixem doncs, des de gent joveneta els premis als millors esportistes, passant doncs, després per gent doncs, més, ja que fa més anys que hi és, doncs, com els premis de trajectòria. Durant l'acte s'han entregat fins a 10 guardons. La millor iniciativa comunicativa lligada a l'esport ha estat per l'Independent i la millor iniciativa social se l'han endut La Salle i l'associació Síndrome X Fràgil pel projecte Passejada en Roda Petita. Els altres reconeixements han caigut en els clubs TIR, el Club Bàsquet Coll i el Gràcia Gimnàstic Club.